A la província de Castelló, el 86% dels municipis tenen menys de 5.000 habitants i de 9 menys de 100. La tranquil·litat d'aquestes poblacions té com a contrapartida el risc de despoblament, ja que en un de cada 4 pobles no naix un xiquet des de fa més d'un any. La campanya Repoblem hi posa fre, amb accions com el recolzament a la natalitat. Maria Dolores sempre ha viscut a la Llosa i ara tenen un nou membre a la família, Daniela. Nosaltres apostem per viure en la Llosa perquè és un poble molt tranquil, hem nascut així tots, les raïls les tenim així, les famílies. Quan la nostra filla va néixer, nosaltres vam tenir una grata sorpresa perquè des de l'Ajuntament ens van tocar, dient-nos que de la Diputació teníem una ajuda per fomentar la natalitat en pobles xicotets i ens va alegrar. El que més m'agrada per criar la meva filla així en la Llosa és que és un poble tranquil, en molta naturalesa. La platja la tenim escassament crec que uns 6 quilòmetres o per ahí, que es poden eixir al carrer a jugar. Una llibertat que també trobem a altres punts de la província. A l'interior de l'Alt Valencià ens rep Alina. Esta jove romanesa va arribar fa 10 anys a Toràs amb el seu home, qui treballa allí. Ells també han rebut les ajudes pel naixement de Rasfan Andrés. Alina és 100 de Toràs i fins i tot té l'himne del poble penjat a la terrassa. Tenemos la placa del himno de Toràs en la terraza porque es el primer pueblo que hemos vivido aquí en España. Le tenemos mucho cariño. Me he hecho quedar en Toràs, la tranquilidad, los vecinos, aquí me llevo bien con todos. I és que este xiquet és l'únic del carrer i l'alegria del veïnat. Així el veuen jugar i créixer. Alina, ¿a ti te gusta vivir en Toràs? Sí, me gusta mucho porque a mi chico también le gusta, está libre, está jugando libre y sí que me gusta. A Toràs la família està molt integrada. Tenen tot el que necessiten al poble i fora bones comunicacions per carretera. En 10 minutos estamos en Viver, que es bastante grande, hay de todo. Luego, si no, en 20 minutos estamos a Segorbe. Una forma de vida que combina calma i natura amb aspectes més pràctics de la vida moderna i que s'enfronta a grans reptes, entre ells fer d'estos xiquets el futur de la província de Castelló.